1604. Hola. Passava per aquí i us he vist. I dic, si són el Max i el Iago. I dic, calla, diu-los alguna cosa. Què? Puc ser-te? Sí, no. En dos mesos, màxim tres, donem una alegria, Max. Tu i jo començarem de zero. Saps de què parlo? No saps de què parlo, perquè, i ho entenc, ho entenc, perquè és una cosa meva, vull dir que no puc pretendre que sàpigues de què parlo, perquè jo començo per començar pel final, no sé si m'explico, saps el que vull dir? Beni, parla clar d'una vegada. Sí, no, és el... l'Ivan. L'Ivan i la societat. Sí, no, ja sé que no t'agrada, ja sé que no t'agrada, sí. Però no vull que pensis que passo perquè no passo, perquè si no, no hauria fet el que he fet. Què? Ahir li vaig deixar ben clar. Li vaig dir que no podia continuar sent el seu soci, perquè tu i a mi ens distancia. Eh? Què et sembla? Has deixat la immobiliària? No, encara no. És una qüestió de mesos per una liquidesa del capital i quatre collons en vinagre que ara no venen al cas. Però ja està dit i ho faré. Hosti, Beni, l'Ivan fa amb tu el que vol. Si només m'ha demanat que m'esperés una mica... Ja. Home, tampoc trobo que sigui una cosa tan descabellada. A veure, a mi no m'agrada deixar la gent penjada. Ni l'Ivan, ni ningú. Ha de fer les coses ben fetes. Ja. Doncs les fas fatal. L'Ivan no té cap problema per anar putejant a tothom i tu li vas fent favors. Tothom, Max, que l'Ivan no és com et penses, eh? A mi sempre m'ha anat de cara. Sempre. Potser sí que fa un temps va tenir problemes amb la gent del barri, però no vol dir que ara hagi de continuar tenint. No, la gent canvia. I tu hauries de saber més que ningú. Mira, Beni, si li vols seguir llapant el cul a l'Ivan, a mi no m'ho expliquis. Max, no te'n vagis ara, home. Anem o què, ja? Sí. Mira que ets tossut, nano. Això ja està, eh? Em passes una llauna de tonyina? Sí. Merda, Max. Em sembla que vaig fer servir l'última. Ah. Queda tu la truita? No, menja-te'l tu, que necessites energia pel curro. I tu també pels exàmens finals. El que necessito per estudiar són litres de cafeïna. I concentració. I converses com la de fa una estona amb el Beni no m'ajuden gens. Max, potser el Beni no va tan equivocat. I l'Ivan sí que ha canviat. Iago, per favor, no et posis com el Beni, eh? Ell el tracta i tu no. Crec que la coneix més que tu. Ja, però l'Ivan sempre ha sigut un malparit. I qualsevol amb una mica de vista se n'adona que ho continua sent. No sé, potser sí. Però sé per experiència que és una putada que et pengin una etiqueta. Va, no comparis. Digue-li tu, Eli. Eh? Explica-li com és l'Ivan, que sembla que se n'hagi oblidat. Ui, bon dia.